Que bé, l'escola ja s'ha acabat i comencen les vacances. Segur que molts de vosaltres us fareu un fart d'anar amunt i avall amb el cotxe. Perquè el viatge sigui més divertit, us ensenyarem a fer un ocell amb la nova pasta per a modelar Magic Doke. Preparats? Necessitarem kit de pasta Magic Doke de 8 colors de la marca Alpino, ràfia de diferents colors, filferro de manualitats i unes tisores. El primer que hem de fer és agafar la pasta Magic Doke de color verd i amassar-la bé. Fixeu-vos que és molt fàcil de modelar i, a més, no se'ns taquen les mans. Quan ja tinguem ben amassada la pasta, hem de fer dos trossos, un més gran que l'altre. Amb un tros farem el cos de l'ocell. Hem de donar-li una forma allargada, però l'hem de fer més ample per una banda que per l'altra. La banda més ampla serà el tronc i la més estreta serà la cua. Ho veieu? Ara, amb l'altre tros de pasta verda, farem el cap. Fem una bola i l'enganxem directament al tronc. Amb aquesta pasta no necessitem res més per enganxar les peces. Només cal ajuntar-les i les deixem assecar. Oi que és fàcil? Amb la pasta groga agafem un tros i la modelem fins a donar-li forma de bec. Tot seguit l'enganxem al cap i l'acabem de polir. Ara ja podem fer les ales. Per això, agafem la pasta de color vermell i en fem tres trossos. Un més gros que la resta. Apartem dos trossos i el més gros el comencem a amassar. Quan haguem fet una bola, agafem les tisores i la tallem per la meitat. Agafem una de les meitats i l'esclafem una mica. Tot seguit, amb les tisores, fem uns petits talls d'aquesta manera. Fixeu-vos-hi. Oi que és fàcil? Hem de fer el mateix amb l'altra meitat. I així és com construïm les dues ales. Continuem amb la nostra figura modelant la cua. Agafem un tros de la pasta vermella que havíem separat abans i fem un quadrat. Un cop modelada, agafem les tisores i fem un parell de talls en un dels costats. Així. Ara ja tenim la cua. L'enganxem a la part del darrere de la figura verda i, tot seguit, enganxem les ales als costats. Amb molt de compte, que no es trenquin les peces. Ja tenim gairebé totes les peces de l'ocell. Ens falta decorar-li el pit. Per això, agafem una mica de pasta blanca i fem una bola. Tot seguit, esclafem la pasta de color vermell fins que ens quedi una capa tan fina com aquesta que veieu. Fem el mateix amb la pasta de color blanc, però una mica més petita que la vermella. Tot seguit, enganxem una amb l'altra. Ara tenim una sola peça de color blanc i vermell. L'hem d'enganxar a la part de sota de l'ocell, a la zona del pit. Ho veieu? Ara ens fa falta que aquest ocell pugui mirar. Busqueu a la bossa d'on heu tret les capses de Magic Doke i allà trobareu una bosseta amb un munt d'ulls per enganxar. N'agafem un parell i els enganxem a la cara. Mireu que xulo! Ara farem les potes de l'ocell. Primer tallem dos trossos de ràfia, més o menys d'aquesta llargada. Després agafem una mica de pasta de color groc i fem dues boles. Un cop hem fet les dues boles, les esclafem una mica, com si féssim unes monedes. Ara fem un nus a la punta de cada tall de ràfia i cadascuna d'aquestes tires les enganxem als cercles de color groc, per la zona del nus. Hem de cobrir el nus de la ràfia amb la pasta i tornar a fer una pilota. Fixeu-vos-hi. Ja ho tenim. Ara hem d'agafar el filferro i fer tres talls. Envoltem un retolador amb el filferro i li donem voltes fins crear una volandera. Ho veieu? Tallem les puntes que resten i repetim l'operació dues vegades més fins a tenir tres volanderes. Aquestes volanderes han d'anar clavades a l'ocell. Enclavem una al centre, a la part superior. Després, clavem les altres dues a la part inferior, on anirien les potes. Ara hem de deixar que s'assequi del tot la figura. La deixarem assecant-se durant tot el dia. Ara que ja tenim seca la figura, podem passar les ràfies que havíem tallat a través dels forats de les volanderes. Fem un nus a cada banda perquè les potes no caiguin. Després, tallem la part restant.
Finalment, passem una ràfia d'un altre color per la volandera de la part superior i li fem un nus, de manera que així podrem penjar l'ocell. Ja ho tenim! Mireu quants mòbils podem fer! N'hi ha de molts tipus! Ara ja podeu fer el que més us agradi i decorar el vostre cotxe de la forma més divertida! Que passeu un bon estiu, artistes! Hem modelat la pasta verda i hem fet el tronc de l'ocell. Hem fet el cap i l'hem enganxat al tronc. Amb la pasta groga hem fet el bec. Després, hem fet les ales amb la pasta vermella. Hem fet uns talls i les hem enganxat al cos. Hem fet la panxa de l'ocell amb la pasta vermella i blanca i després també hem enganxat els ulls. Després, hem tallat dos trossos de ràfia, hem fet uns nusos i les hem enganxat amb dues boles grogues. Hem fet tres volanderes amb el filferro i les hem clavat a l'ocell. Hem passat les dues ràfies per les volanderes de les potes i una altra per la volandera superior. I ja està! Carretera i a passar-ho d'allò més bé!